Soc Santa Tecla Gloriosa, mare dels tarragonins. Avui em sento al sofà de les golfes, que de motius en tinc. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. He aquí la patrona màxima de Tarragona. Jo i el meu braç incorrupte, aquí que hem vingut a aixecar la veu i el dit si cal, del que està passant a la ciutat. Què és això de la festa major d'hivern? Què són aquests romansos? Fa més de 1000 anys que els tarragonins em teniu devoció i més de 700 tecles. I ara què? Em volen fer la competència amb el Carnaval de Tarragona? Si destaca la rua és perquè les compasses s'ocorren molt cada any per mantenir el nivell. I clar, la processó de Setmana Santa i el seguici de la meva festa major, doncs surten sempre a fer el mateix. Però nosaltres som de primera divisió. Som història, som cultura, som patrimoni. Au, va! Molt d'orgull del Carnaval tarragoní, però fora que no us enganyin. No us coneix ni la Moreneta, algú ho havia de dir. No em compareu el meu seguici i la meva festa, declarada Patrimoni d'Interès Nacional, amb una desfilada regatonera de plomes, lluentons i tractors a lo Rio de Janeiro. Després què? Trauran la beguda major d'hivern? El Carnabujito? On hi hagi una bona mamadeta, que es treguin les rucades, Viñuales. Ah, i espero que no m'hagin tocat ni un cèntim del pressupost per donar-li a les compasses, ara que l'ardiaca es cau a trossos. Pues que l'enderroquin, i així ampliem el pla de la seu perquè l'entrada del meu braç doncs sigui més espaiosa. A les compasses ja prou ho fem en donar-los el tecla tapa i deixar-los fregir. Frankfurt. Si no deixo ni que el vell de Sant Magí em porti la davantera. És un simple taloner, la festa petita. Ai, Sant Magí, com ho veus? Mare meva, ja no sou ni personatge secundari. Enguany us porto els estopa. Por la raja de mi brazo yo me he convertido en toda una santa. Ah, i la festa major de la URB, què? Què, eh? Què és tant de boicot? Una festa universitària? El Parc Sant Rafel. Entre caques de gossos i aquell edifici... Ai, Sant Rafel, que mal et veig! Jo content que el meu parc s'ompli de vida i festa. Això sí, després que el netegi. Això no t'ho garanteixo. En fi, que ni festa major d'hivern, ni festa major de la URB, ni hòsties. Santa Tecla Gloriosa, mare dels tarragonins, l'enveja dels ganxets, dels forasters i dels pixapins. Ja estem? Ai, quina incomoditat. Em pica l'esquena, rascam.